quan més divers i més plural sigui aquest procés, arribarem a un, a un, a un pla d'actuació municipal que ens permeti, efectivament, tirar endavant amb un major consens eh, tant de la ciutadania com de les forces polítiques. Aquí el que hem volgut posar a sobre la taula és que l'eina principal és el, és el debat. Donar també un especial protagonisme als barris de Barcelona, al territori, i volem també, farem un especial esforç en arribar a aquells que habitualment no participin. Si realment els últims anys Barcelona ha, ha guanyat eh... Amb, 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 qualitat de vida, amb equipaments, amb habitatge, amb serveis públics, amb clavegram, amb places, és perquè la gent s'ha organitzat, s'ha mobilitzat i ha, i ha exigit aquestes millores. Volem ser lleials al mandat democràtic que veia d'aquestes lluites.